Doncs el pressupost municipal del 2021 incorpora alguns aspectes importants que volem destacar, sobretot la part d'inversions, el capítol d'inversions de 8 milions d'euros. Dintre d'aquesta partida d'inversions incorporem una dotació de gairebé 1 milió d'euros per l'enllumenat públic, per aquestes instal·lacions que estan tan malmeses de fa tants anys que no s'ha fet cap inversió, i aquest any per primera vegada podem dotar aquest projecte de pressupost propi i podem començar a fer inversions i a fer millores amb aquestes instal·lacions que el que ens permeten és avançar amb la millora de l'enllumenat públic. Des del pressupost ordinari a la regidoria d'Acció Social també hem fet un esforç per dotar el pressupost d'Acció Social de més recursos per poder fer front a aquesta emergència que estem visquent ara mateix arran de la crisi que ja anàvem arrossegant i que s'ha intensificat amb la crisi sanitària del Covid. També el projecte dels pressupostos participatius, que l'any 2020 a causa de la pandèmia no ho vam poder convocar, i aquest any ho convocarem amb una partida de 300.000 euros. I també un projecte important que és el de la pacificació del centre, el projecte al centre de les persones, que aquest any podrà veure la llum. A part d'això, també en les partides de les nostres regidories incorporem alguns aspectes com, per exemple, la partida necessària per posar en marxa l'oficina d'assessorament energètic, que és un projecte conjunt entre Acció Social i Medi Ambient per afrontar el tema de la pobresa energètica, per poder assessorar i donar suport a la gent que ho pateix. També incorporem recursos per la unitat de serveis municipals, que sabeu que estem fent tot aquest projecte de dignificar i de blindar la unitat de serveis municipals com un servei públic bàsic de l'Ajuntament, al qual volem donar reforç i viabilitat. I també conjuntament amb el pressupost aprovem l'oferta pública d'ocupació pels propers 3 anys, que incorpora una sèrie de regularitzacions que estaven pendents de feia molt de temps de la plantilla municipal i també noves places d'oferta pública pels propers 3 anys en línia amb els objectius i amb les prioritats que ens hem marcat com a govern.